6.700 metres quadrats d'espai útil, 45 laboratoris, 140 científics, 15 grups d'investigació, 4 divisions científico-tècniques i 10 milions de pressupost anual. Són només algunes de les característiques del nou Institut Català de Nanociència i Nanotecnologia, inaugurat oficialment aquest dilluns al campus de la Universitat Autònoma de Barcelona. És el resultat d'un llarg procés de col·laboració entre la Generalitat de Catalunya, el Consejo Superior de Científiques i la UAB. També és el fruit de l'acord entre les dues administracions d'unificar les seves iniciatives de nanociència i el seu compromís de suport i finançament, malgrat les desavinences polítiques actuals. D'aquesta manera es pretén reforçar la investigació i la transferència de coneixement i tecnologia en camps tan diversos com la salut, l'alimentació, el medi ambient, l'energia i l'electrònica. Alhora, es pretén contribuir al creixement econòmic i industrial del país. La situació de l'Institut en el campus de la Universitat Autònoma de Barcelona és, sin duda, un dels actius de l'ICN2. La nanociencia es una de las líneas estratégicas dentro del campus de excelencia internacional de la UAB y el ICN2 juega un papel central en su desarrollo. La colaboración con otros actores del campus se plasma en la organización del cluster de nanotecnología de Bellaterra, que pretende ser un polo de excelencia con suficiente tamaño y potencia para competir con los grandes centros a nivel europeo y mundial. Nuestro y los nuestros eh, s'alineen i convergeixen eh, eh, molt bé. Eh, per tant, eh, podem tenir l'ambició, i jo crec la confiança, de que aquest centre eh, serà cada vegada més, ja ho és, però serà cada vegada més eh, un node molt significatiu de la xarxa europea d'investigació. Estamos en un espai de ciència con mayúsculas, en un espacio de ciencia universal, porque la ciencia, como este centro, no conoce de fronteras. Y no conoce de fronteras tan sencillo como que el personal que trabaja en este centro, el 50% procede de fuera de nuestras fronteras, de más de 20 países. Este centro, señoras y señores, es una iniciativa de la que podemos sentirnos orgullosos. Els responsables han coincidit en la defensa de la ciència i en la necessitat de la inversió pública per avançar en la innovació tecnològica que posteriorment desenvolupa el sector privat. Aseguren que és d'aquesta manera, com un cop superada la complicada situació actual, s'assentaran les bases per ser més competitius en el món global. Un total de 440 empreses han participat durant el 2013 en el Pla d'Internacionalització de la Cambra, un 25% més que l'any anterior. Aquest programa que promou la institució comprèn accions directes de prospectiva comercial, com missions comercials i el servei a mida d'accés a nous mercats, o les accions de suport a la iniciació en l'exportació i assessorament jurídic i tramitacions internacionals, entre altres serveis. Pel que fa a la dinamització internacional directa 62 empreses han participat en les missions comercials que la cambra ha organitzat a 21 mercats i que han generat 950 oportunitats de negoci. Els mercats visitats l'any 2013 han estat Marroc, Algèria, Ucraïna o Qatar, per exemple. A més la Cambra ha dissenyat plans individualitzats i a mida de prospecció, penetració i de desenvolupament en nous mercats internacionals per a 27 empreses. Aquest servei es va posar en marxa l'any 2012 i facilita l'entrada a firmes de la demarcació a més de 42 països de tot el món. En les 10 sessions de prospectiva internacional han participat més de 300 empreses i s'han desenvolupat 86 entrevistes de negoci. El 2013 s'ha iniciat un cicle de sessions de benchmarking per facilitar l'intercanvi d'experiències entre empreses d'èxit i el servei d'emissió de certificats d'origen online. Per aquest 2014 s'han programat 8 missions comercials directes a 21 mercats situats a Àfrica, Orient Mitjà, Àsia i Europa de i sis jornades de prospectiva internacional. El programa arrenca aquesta mateixa setmana amb un viatge a Algèria i al Marroc. En els darrers sis anys, l'entitat terrasenca ha organitzat 97 missions comercials, arribant a més de 60 països, 1200 empreses hi han participat i s'han realitzat prop de 8.000 contactes de negoci entre firmes catalanes i estrangeres.

L'informe de la Comissió d'Igualtat del Congrés preveu que homes i dones puguin disposar cada un de 16 setmanes de permís pel naixement d'un fill. Actualment el permís de paternitat és de dues setmanes per 16 de les mares. La mesura s'aplicaria de forma gradual ampliant una o dues setmanes cada any fins a equiparar els dos permisos. Pares i mares, no obstant, no es podrien beneficiar al mateix temps de la baixa excepte les dues primeres setmanes. La nova mesura compta amb el vistiplau de totes les forces polítiques i es podria aprovar abans de la primavera, tot i que el PP condicionarà condiciona la seva aplicació a la millora de l'economia. El consens polític topa, però, amb les reticències, com dèiem, dels empresaris, sobretot de les petites i mitjanes empreses. Tant la PIMEC com Foment del Treball alerten que una reforma, en aquest sentit, pot provocar disfuncions i costos addicionals i defensen que la igualtat de permisos es discuteixi cas per cas a través dels convenis col·lectius. Què fem si eh, els membres de la mateixa parella que decideixen tenir un fill tots dos treballen a la mateixa empresa. Això sembla una cosa poc habitual i és tot el contrari, perquè amb les empreses familiars, que són la gran majoria, els dos membres de la mateixa parella treballen a la mateixa empresa. Per tant, és aquí on hem de trobar aquest equilibri i potser establir excepcions o condicionants a l'hora de fer servir aquests permisos parentals. Els partits polítics defensen que la mesura serviria per donar resposta a la crisi de natalitat, que si s'aplica de forma gradual només tindria un sobrecost d'uns 100 milions d'euros l'any i que ha de tenir un caràcter universal. Doncs de què es tractaria? De que no haguessin de suportar les empreses, perquè abans hem explicat que era una proposta d'estat que apuntalaria la natalitat. Això hauria d'anar acompanyat també d'unes facilitats al món empresarial perquè es pugui adaptar a les situacions de baixes de maternitat i paternitat doncs quan se li anessin produint. De moment i a l'espera de veure com i quan s'aplica aquesta nova llei, el govern del PP s'ha tornat a comprometre a aplicar a partir de l'1 de gener de l'any vinent l'ampliació del permís de paternitat a les quatre setmanes, aprovada per Zapatero després d'ajornar-lo els últims dos anys. Tres medalles i quarta posició per clubs. És l'acollida del Club Natació Terrassa en el Campionat de Catalunya, Absolut Open de Natació, que s'ha celebrat des de divendres i fins diumenge a les seves instal·lacions. Després d'una primera jornada, la de divendres, en la que Carla Campo i Albert Puig es van quedar a les portes a pujar al podi en els 50 metres papallona, dissabte ha arribat la primera medalla de la delegació agarenca. Garenca ha estat la plata i l'ha aconseguit Campo en els 100 metres papallona, establint un temps d'un minut, dos segons i dues centèsimes, tan sols per darrere de Judit Ignacio, del Club Natació de Sabadell. Lídia Huete, de l'Olot, ha completat el podi. La notícia negativa ha estat la lesió d'Albert Puig, ja que s'ha tornat a ressentir de les seves molèsties a l'espatlla esquerra. El terrassenc ha estat baixa en la final del 100 papallona, quan al matí havia aconseguit la classificació. Puig ja no ha nedat la resta de la competició. Els altres dos metalls del natació han arribat en la jornada de diumenge. Campo tornava a repetir plata en els 200 papallona amb un crono de 2.15.54, un altre cop, per darrere d'Ignacio. Maria Valls, del Ribeira, s'ha fet amb el bronze. L'altra medalla de la delegació local ha arribat de la mà de Carles Faro, que ha estat tercer en els 200 papallona amb un temps de 2.05.67. Carlos Peralta, del Canoe, i Cristian Vázquez, del Banyoles, han estat primer i segon, respectivament. Ha sigut el final que esperàvem, la medalla de plata en el 200 Papallona, i al final ha sigut a casa i això sempre és un plus de motivació, llavors m'he sentit valenta per competir i res, molt contenta amb els resultats meus i de tot l'equip en general. Sí, la veritat és que molt content de com ha anat el campionat, de tot el que havíem plantejat, una sèrie d'objectius. Tenim un equip molt jove, estem en un moment de la temporada on hem estat carregant molt, els, portem en unes situacions de moltes proves de nedar i han respost molt bé. I a nivell de medalles, doncs al final, tenint la baixa de l'Albert, que és una mica el referent que tenim, un nedador mundialista, la Carla ha competit bé, tot i les molèsties a l'esquena, i la medalla del Carles Faro, la veritat és que molt, molt, molt content i molt satisfet. La notable actuació col·lectiva del Club Natació Terrassa queda reflectida també en les 14 places de finalista que l'han permès assolir el quart lloc per clubs, ha sumat 2025 punts. La victòria ha recaigut en el Club Natació Sant Andreu. El Terrassa no ha pogut sumar la segona victòria consecutiva després de perdre aquest diumenge per 1 a 0 al camp de la pobla de Mafumet, una derrota que allunya els de Miqui Carrillo dels llocs de playoff, ja que la quarta posició es troba ara a 4 punts, el conjunt negarenc és sisè amb 35. Un resultat totalment injust pels mèrits realitzats, i és que el Terrassa ha dominat el partit i ha disposat de les millors ocasions, però li ha fallat la punteria. Mario ha xutat al lateral de la xarxa en la primera oportunitat del seu equip. Posteriorment, en un contraatac, Juancho ha xutat molt alt. i Director, des de la frontal de l'àrea, ha vist com la pilota sortia molt a prop del travesser. L'única arribada en perill dels locals ha estat un llançament de veu desviat. Pere Sagarra, abans del descans, s'ha apuntat també a l'atac, però el seu xut no ha trobat porteria. En el segon temps, el Terrassa ha continuat assetjant la porteria rival. Sagarra de cap ha posat a prova els reflexos de Manzano, però ha estat la Pobla qui ha marcat en el minut 62 quan Víctor Martomeu ha rematat de cap al fons de la porteria a la sortida d'un córner. Els de Carrillo no s'han ensorrat i han pogut empatar mitjançant Pedro García. El seu xut l'ha aturat al porter local i el refús posterior no l'ha aprofitat Sagarra, que ha vist com el travesser ha evitat el gol. Penso que ho hem fet tot, hem jugat bé, hem sigut jugat verticals, hem jugat defensat bé, hem jugat a gol... Bueno, content amb l'equip, però s'ha de guanyar, s'ha de ficar dintre i no, i no han tingut la... penso que era sort, no? han, han hagut pilotes que, que, eren gol no? i no han entrat, però bueno, això és el futbol i, i hem, de, hem de continuar treballant. Hem d'aixecar-se, però això no, no, para i encara falta molt per davant i el, i el, diumenge tenim una altra un altre final. Diumenge el Figueres visitarà l'Olímpic. No es poden deixar escapar més punts per no allunyar-se encara més del play-off. El Sant Cristòbal tanca la primera volta amb una nova derrota. Aquest diumenge els parroquials han perdut 2 a 3 amb la Junquera, un resultat que els enfonsa la classificació i que podria acabar amb la continuïtat de Paco Maestre a la banqueta. El partit s'ha posat molt coll amunt per al Sant Cristòbal, que al quart d'hora perdia per 0 a 2. Als 5 minuts, Dani Òscar, d'extraordinari llançament de falta, ha avançat l'equip gironí. I 10 minuts més tard, una clara arrada defensiva dels Terrasencs ha deixat el gol en safata a Robert, que ha superat amb molta qualitat el porter Francis. Els locals pràcticament no han generat perill en atac en tota la primera meitat. La imatge del Sant Cristóbal ha estat una altra en el segon temps. Una jugada en què la defensa visitant ha estat a punt de marcar-se en la seva pròpia porteria podia haver significat l'1-2, però el travesser ho ha evitat. Quan els parroquials estaven volcats a l'atac, ha arribat un ràpid contracop de la Junquera, que ha fet el 0-3 mitjançant Bassols. Amb el partit sentenciat han entrat al terreny de joc Diop i José Sánchez. Els dos han fabricat l'1-3 dos minuts més tard i a la sortida d'un córner Joan Montada ha fet de cap al segon. Quedaven 25 minuts per completar la remuntada i més quan els visitants s'han quedat amb 10 per doble targeta groga a Sergio. Però ni Eros, ni Dani Zaragoza han estat encertats en la seva definició. Abans del final ha arribat la jugada polèmica quan l'àrbitre ha assenyalat falta de cata sobre el porter amb la pilota al fons de la porteria. Tampoc ha sigut un... una falta clara de contra el portero, Pero bueno, está claro que en área chica en área chica, el portero delantero manda el portero siempre. Una lástima porque otra vez nos quedamos con uno, con la miel en los labios como la semana pasada en Vic. Pero bueno, a seguir luchando, a seguir esforzándose y sobre todo a no rendirse, a no rendirse porque queda un liga por delante. El Sant Cristòbal que continua a 10 punts de la salvació rebrà diumenge el Girona B en l'inici de la segona volta. El Centre Cultural va acollir divendres la gala de presentació de la mitja marató de Terrassa, que el proper diumenge arribarà a la seva quinzena edició, una vetllada que va estar amenitzada per la companyia teatral Cinco, que amb el seu espectacle Maratón es va encarregar de donar la benvinguda als assistents i també d'arrencar els primers somriures. L'acte va estar conduït per la periodista de la Ràdio Municipal de Terrassa, Mariona Tomàs. Durant la jornada es van presentar l'espot de la cursa amb els joves com a protagonistes i també el vídeo El ressò de la mitja, que repassava la història de la prova. També es van lliurar els premis del circuit Activat en cadascuna de les categories. Irina Belmonte i Roger Garreta van ser els guanyadors en infantil, mentre que Vicent Sallarès i Carme Ballesteros van ser els primers classificats a la general masculina i femenina respectivament. El Premi Noel Otero, que distingeix una persona o institució que sempre està al darrere de la mitja, va recaure en el regidor d'esports Alfredo Vega. Durant la presentació també es va construir una piràmide que simbolitza els valors de la cursa esport, ciutat i solidaritat, amb el nom dels 33 patrocinadors i col·laboradors. La mitja marató des del seu inici, des del seu inici un objectiu ha marcat el nostre camí, un objectiu que ha donat com a resultat el creixement personal, el creixement ciutadà, el creixement com a poble i el creixement com a país. Durant la seva intervenció, l'alcalde Jordi Ballard va lluar els valors humans i socials a la mitja i l'èxit creixent que està tenint la prova. I certament, i també ho hem de dir, l'atletisme urbà viu un bon moment a la nostra ciutat i a tot arreu, per múltiples raons, s'ha convertit en una pràctica molt habitual per a moltes persones per les quals l'esport i la salut han esdevingut dos referents quotidians. I això pot explicar en part l'èxit creixent que ha tingut la mitja marató de Terrassa, però també és indiscutible la qualitat organitzativa demostrada en aquesta gran festa de l'atletisme terrassenc i català al llarg de les seves edicions. La ballada també va repassar els detalls i les novetats de la prova, entre elles els obsequis, samarretes i mitjons que els participants a la mitja i la novena cursa Sant i Centelles rebran per la seva participació. Els Minyons de Terrassa tenen nova junta directiva i junta tècnica des d'aquest dissabte. Cesc Poc ha estat elegit nou president i Guillem Comas serà el cap de colla dels Malves durant les tres properes temporades. La seu de l'entitat s'ha quedat petita per acollir les més de 250 persones que han assistit a l'assemblea ordinària. La primera votació ha estat la de la Junta Directiva, on s'hi presentaven dues candidatures. La Junta Directiva, encapçalada per Cesc Poc, ha resultat guanyadora amb 148 vots favorables. L'altra candidatura, de Pere Tiana, ha rebut 62 vots de suport. El nou president espera fer créixer la massa social de la colla i treballar per fer difusió internacional dels castells. El, que, doncs, el plantejament que estem fent doncs, és, és bàsicament doncs, intentar fer un salt un sal endavant no? Dir, la, la colla està, està forta, pot donar la sensació doncs, que hi ha altres colles que han apretat més en, aquests, en aquesta darrera temporada, però nosaltres la colla està fortíssima, vull que gairebé 250 persones participin en una assemblea, vol dir que com a entitats estem, estem molt forts. L'ordre del dia de l'Assemblea contemplava també una votació a les candidatures que es presentessin per cap de colla. En aquest cas, només s'ha presentat la Junta Tècnica encapçalada per Guillem Comas, que serà el nou cap de colla fins al 2016. La candidatura de Comas ha rebut 144 vots. Els Malves esperen afrontar grans reptes castellers en aquesta nova etapa i fer de Minyons una entitat cultural referent a la ciutat i a Catalunya. Minyons de Terrassa, de fet, és, la, és la, una de les entitats de referència doncs, de, de Terrassa i la comarca i de la comarca. A dir, semanalment estem trepitjant plaça, sigui Terrassa o sigui al voltant, doncs, portant el nom de la, de la ciutat per tot arreu i això és una miqueta el que volem doncs, continuar fent i amb més energia. Minyons de Terrassa és una de les colles més importants del món casteller. Va iniciar la seva activitat al 1979 i des d'aleshores de ha assolit castells de màxima categoria. Els castellers de Terrassa han celebrat aquest dissabte la seva assemblea general ordinària. Els blau han omplert de goma a goma el local de la colla per aprovar l'acte de l'assemblea anterior, revisar la temporada 2013 i proclamar una nova junta directiva i junta tècnica. D'aquesta manera, Carles Vistuer ha rellevat Mario Pena al capdavant dels castellers i s'ha convertit en el nou president dels castellers. I Xavi Nou Vila serà el substitut d'Emili Cortés com a cap de colla. Els nous dirigents han estat escollits amb l'aval de 77 vots a favor, 22 en contra, 2 vots en blanc i un de nul. Els reptes són una mica continuar amb la gestió que havia fet l'òrgan de govern anterior, no? bàsicament el tema, de, el tema econòmic i el tema de la massa social, i evidentment doncs, el tema dels castells del que hora és el que realment ens dediquem. No? Una mica continuar el que ells havien fet, hi ha ja uns matisos petits, sobretot, més que res a l'hora de treballar, de voler implicar el màxim de gent de la colla per no haver de, de portar doncs, tanta responsabilitat i tanta feina. El nou cap de colla, Xavi Nou Viles, espera poder consolidar els castells de buit en aquesta nova etapa els objectius que tenim claríssims que, que, hem, de, que hem d'assolir són els castells bàsics de buit. Val? Creiem que en el, en el moment present una colla castellera ha de tenir aquests castells assolits per tal d'aconseguir bones actuacions en festes majors, etc. I per altra banda també fer un, un, un pas qualitatiu important. La jornada també ha servit perquè els membres de la colla exposessin els seus dubtes tant pel que fa a aspectes tècnics com de l'ús del local, consolidar la figura del soci col·laborador i establir relacions de col·laboració amb d'altres entitats culturals són aspectes en què la Junta Elegida continuarà treballant durant aquest 2014. Ullestrell ha viscut aquest diumenge la tercera festa de l'oli i l'oliva, una fira servit per tastar i comprar al llarg de tot el matí olis elaborats per productors del poble, tomàquets, patates, calçots, vins i altres productes de temporada han omplert les diferents parades. La fira, totalment consolidada, ha arribat aquest any a la seva tercera edició i busca difondre una de les especialitats que caracteritza el patrimoni agrícola del municipi. L'objectiu és bàsicament el donar a conèixer l'oli d'oliva verge extra, i les varietats que fem autòctones d'Ullastrell, que una és la varietat becaruda i l'altra és la varietat herbaquina. Que malgrat sigui l'herbaquina ja coneguda arreu de Catalunya, la nostra herbaquina és diferent en quant a paladar, diferent a la resta de, de les comarques de Tarragona o de, o de les Garrigues que fan herbaquí, també. Tots els olis que s'han ofert a la fira han estat elaborats al molí d'Ullastrell, un oli amb unes característiques pròpies. L'oli d'Ullastrell és un oli amb sabor, molt sabor d'oliva, o sigui, amb consistència, perquè si no, no tindria les característiques que ens dona el nostre molí fet encara artesanalment amb, amb el cofí de, amb cofins, etc etcètera, etcètera. I la nostra diferència, sobretot, és el producte aquest de l'estrella, que és el nostre becarut, que és un oli fort, amb, molta, amb molt de cos, la jornada també ha comptat amb visites guiades al molí d'oli, on s'ha explicat tot el procés d'elaboració per, finalment, aconseguir oli d'oliva verge extra.